Els esperits bullen i la creativitat intel·lectual és major a la Universitat del Rosselló amb les premses universitàries de Perpinyà. Història, geografia, economia política, comerç electrònic, cultures del món, desenes de matèries són representades per les col·leccions. El cercador independent Olivier Rimbaud hi ha editat 2 llibres sobre les llengües antigues. En una petita universitat com Perpinyà és una riquesa molt important de tenir una eina com aquesta. No podríem trobar la manera de fer conèixer no només a la gent culta, però també a tota la gent descobertes, obres de tota sort, per unes molt importants per la història del Rosselló i el patrimoni científic i literari del Rosselló. Joan, com va? Ara hi anem fent. Sí? En Joan Paitaví, ell també professor i investigador, és director de les col·leccions de les premses universitàries de Perpinyà. Podem fer conèixer coses que són menys conegudes d'allò que anomenem el gran públic i val la pena, malgrat tot, que es consideri el llibre, l'eina llibre, per poder publicitar algú que fa una recerca de biologia, una recerca d'energies renovables, una recerca de dret constitucional, una recerca sobre la llengua anglesa als Estats Units. Perquè tot això ho tenim a Perpinyà. I tenint en compte que la universitat també és un món dins la ciutat, a veure de com podem fer perquè aquest món prou tancat, finalment un campus és un món tancat, sigui obert sobre aquesta universitat. Fins ara, les premses universitàries de Perpinyà han editat 1.000 llibres, impresos a Sant Esteve. La professora de llengua Sylvie Sureda Cagliani fa part dels professors publicats. El meu àmbit d'investigació es concentra sobretot en el teatre argentí contemporani, la literatura, la història i la civilització argentina. Al meu entendre, la publicació dels meus treballs de recerca feta per les remses universitaris de Perpinyà és de gran interès en la mesura que la publicació científica és sobretot una oportunitat per presentar al món el treball portat per els investigadors o per l'investigador, per mostrar i reconèixer la feina de l'investigador, el seu camp d'investigació, el seu àmbit de recerca i els seus mètodes. Les premses universitàries de Perpinyà mostren l'agitació intel·lectual de casa nostra. Darrerament, eliminen els envans invisibles que envolten el campus del Rosselló. Una nova manera de pensar i de fer créixer la nostra universitat.